Hola famílies, soc l'Aida, un altre cop, mestra de primer de cicle inicial, i avui us passo una proposta també molt fàcil per fer, que jo crec que tothom a casa tindreu els materials per fer-ho sense problema. Mireu, és l'elaboració del nostre propi sudoku. El que necessitem és un full, una cartolina, el que vulgueu, on ens dibuixarem la plantilla del sudoku, que ara us l'ensenyaré, i llavors necessitem crear o buscar a casa peces de diferents colors, tamanys, formes, per poder jugar al sudoku. Poden ser gomets, macarrons, cigrons, llenties, o fins i tot els nens poden fer els seus propis dibuixos. Han de fer 4 o 6 dibuixos iguals, depenent del model de plantilla que agafeu. Jo us ho he enganxat perquè així ho veieu, però és una cosa tan senzilla com fer això. Veieu? Un quadrat gran. Aquest seria l'inicial, pels que comencen, on hi ha 4 quadrats només, i són 4 figures que han d'utilitzar. En aquest cas hi ha el triangle, una estrella blava, una estrella platejada i un gomet vermell. Jo us els he enganxat perquè ho veieu, però la idea és reutilitzar la plantilla i així poder anar canviant les figures i les posicions. Aquest seria un, i llavors l'altra plantilla més complicada seria aquest, on ja hi ha 3 quadrats per cada costat, d'acord? Espero que us agradi i que sigui un joc divertit per tots vosaltres. I vinga, endavant, ens quedem a casa.